Antonio, bon dia. Hola, Carolina. Baixa de la Palmera. Ja vaig. Antonio, que estem en plena collita del dàtil, ja t'hem vist tot enfaenat. I això és un ofici que identifica molt a ells, tots ho sabem. I és un ofici que passa molt de pares a fills. El teu cas també. Sí, en el meu cas jo vinc d'una generació de palmerers que se remunta en el temps. Me recordo de mi abuelo con muñeca dátil, la ayudaban en meus tíos, mi padre igual, anaven a vendre dátils al mercat, y yo intente que esta tradición perdure. Això és la màxima seguretat. Sí. En realitat és un sistema de trepa que ha evolucionat. Així és com s'ha de fer. Per què? Perquè anem a estar molt de temps dalt de la palmera. La munyia del dàtil, este natural, se fa dàtil per dàtil. O sigui, jo vaig a collir els dàtils naturals, sí, els que s'han maurat al sol. I pugem a la palmera dos voltes per setmana durant un mes. Mm. O sigui, és una classe de faena que ara mateix està en perill d'extinció. O sigui, no té res que veure a la producció de quilos que fan els països àrabs. O sigui, pugen a les palmeres, tallen tot el dàtil de col, una tras altra, una tras altra, ese dátil no lleva a voltes un procés natural de maduració i a vendre-lo. Una de les característiques que n'hi ha així a Elx és que, siguen la mateixa varietat, cada palmera fa el dàtil d'una manera. De fet, així ho tinguem una mostra visual, no? Aquí podem trobar una palmera melosa en un dàtil molt dolç, i aquí podem trobar una palmera més aspra en un dàtil, igual de bo, però menys dolç. La peculiaritat que té este palmeral és que tot se va plantar fa centenars d'anys de pinyó, del pinyó del dàtil. Entonces, és palmera diferent. A cada palmeret tenim el nostre racó peculiar on tenim diverses palmeres diferents. I luego fem una competició anual del dàtil, a veure qui se lleva el premi al millor sabor, al millor dolçor, al millor tamany. Mm. Bo. Que bo. Especial. Antonio, que ara vos vegem que aneu amb totes les mesures de seguretat, però antigament no duien res. Antigament no existia. Estes són les espardenyes pels peus. Se posava uno la taleca se la posava el que era la rinyonera, i les cordes anaven per darrere dels rinyons. Per a posar els dàtils, la saranda, i després el sebaïl, i després està el cabasset dels dàtils. Hola, Pascual. Hola, bon dia. Bon dia. Hem estat amb Antonio coneguent la varietat de dàtil que és més antiga d'ací d'Elx. I vostè, estic veient este camp tan preciós de palmeres, que són palmeres clonades. Sí, sí. Són totes clonades. Hi ha dues varietats. Una que s'està fent vent aquí, que és la confitera, que procedeix d'una palmera d'aquí d'Elx. Una palmera que se va caure del vent. El nom de confitera és perquè aquella palmera tenia dàtils tan dolços que pareixien per a illes. Són totes femelles i totes produeixen dàtils. La varietat que està ara collint Antonio, quina és? Metzul. Això procedeix de Marruecos. És una palmera també clonada i fa dàtils bastant més grossos que els altres. Pot recollir-se tots els ramars quan siguin grossos abans de que mauren, els faran negres. Parlant amb els palmerers, es queda clar com treballen per tirar endavant una professió i un producte, el dàtil, que tant simbolitza a Elx. Jo ho tinc clar, en ma casa es menja dàtil d'ací, d'Elx.